Hola, benvinguts al meu canal. Si ets nou aquí, em dic Eli i faig vídeos sobre cuina saludable, maneres de tenir una vida natural i també maternitat. Avui m'agradaria compartir amb vosaltres la història del meu pare. Això us serà útil per si de cas teniu una experiència similar com la meva. Personalment va ser molt important durant la preparació abans de parir, escoltar moltes històries de parts, mirar vídeos. Doncs jo tenia a la meva ment molt específicament el que volia que passés. Volia quedar-me a casa fins a l'últim moment, estar amb el meu marit, a casa meva, a un ambient tranquil·let, amb llumets, amb olis essencials, amb música, massatge, a la dutxa, tot molt idíl·lic, però al final no va passar això. I no va passar perquè vaig trencar aigües al matí, a les 9 del matí. Em vaig despertar i vaig sentir com regalimava una mica d'aigua i estava segura que era la bossa d'aigües i tenia raó. I a la vegada em sentia molt il·lusionada, tenia moltes ganes de tenir el meu bebè, però també sabia que era molt probable que la inducció amb oxitocina, perquè si no comencen les contraccions hi ha risc d'infecció i als hospitals d'aquí i en molts països no volen esperar més de 24 hores. En el meu cas, sabia que havia d'anar a l'hospital després de 12 hores del trencament de les aigües. Primer us haig de dir què vaig fer durant el dia abans d'anar a l'hospital. Vaig fer tot el que és possible per provocar les contraccions. Vaig caminar moltíssim, a més feia molta calor perquè era juliol. Vaig menjar coses picants, em vaig comprar uns tacos molt picants. Després vaig menjar pinya. Sí, em vaig menjar molta pinya perquè això potser és un mite, no sé, però diuen que ajuden. Doncs jo ho vaig fer, me vaig comprar una pinya i me la vaig menjar. Vaig beure molta aigua. També molt exercici a la pilota de pilates. I cap a les 6 de la tarda, 5 o 6 de la tarda, vaig començar a tenir alguna contracció i em vaig posar molt contenta perquè pensava que ja està, sí, tot comença, no? I ja era l'hora d'anar a l'hospital, em vaig aixecar i les contraccions se'n van anar. Doncs vam arribar a l'hospital i li vaig comentar a la llevadora que volia molt un part natural, que no volia la inducció, volia evitar l'oxitocina si fos possible, i em va dir esperarem una mica més, però normalment s'ha d'induir el part perquè has trencat les aigües. Doncs en aquest moment, a ingressar-me de l'hospital, em van fer un tacte vaginal per veure si havia avançat o no. Estava a 3 o 4 centímetres dilatada, que això està molt bé, perquè realment no havia treballat, o sigui, no havia tingut moltes contraccions. Això era molt positiu i significava que podíem esperar una mica més. Doncs la llevadora va venir i ens va dir, mira, esperarem unes 6 hores més, o sigui, havien passat 12 des del trencament de les aigües i esperarem unes 6 hores més. Doncs això significava que si a les 2 de la matinada no havia començat el part, em posarien l'oxitocina. Doncs ens donen una habitació, ens instal·lem, tot bé. I després de 15-20 minuts ve la llevadora i ens diu, mireu, si voleu podeu sortir, anar a sopar i tornar cap a les 12, a la 1, i si no ha començat el part et posarem l'oxitocina llavors. I vam fer això, vam sortir a caminar, perquè també caminar ajuda a les contraccions, i vam tenir un sopar últim romàntic, nosaltres dos, a un restaurant italià, va ser molt guai. I vam menjar gelat, vam caminar i alguna contracció petita, el part encara no s'havia establert. Doncs tornem a l'hospital i a les 2 em posen l'oxitocina,
tot bé, jo ahir molt contenta, relaxada, o sigui, el dolor no era gens fort. I després, a poc, començaven a augmentar la dosi d'oxitocina. I va arribar un moment en el qual ja les contraccions eren molt fortes i jo tenia molt de dolor, a més tenia molta son perquè tot això passava durant la nit. I els vaig dir, baixeu-me l'oxitocina, no puc més, i tenia molta calor, em vaig treure tota la roba, estava com un animal, o sigui, animal en el bon sentit de la paraula. I va ser molt fort, no sé si em van baixar l'oxitocina, crec que no, perquè ells ho han de fer, perquè a més tens la pressió del temps, has de parir dintre de no sé quantes hores, però hi ha un límit i sembla que si no dones a llum dintre d'aquest límit et fa cesària, que això no ho sabia i me n'alegro que no ho sabia perquè si ho tingués en compte en aquell moment segurament m'hagués posat molt més nerviosa. Doncs total, cap a les 4-5 del matí, o sigui 2-3 hores després de la inducció, vaig començar a empènyer. O sigui, el meu cos ho feia per si sol. Jo no volia empènyer, però és que estava passant i jo, però què faig ara, què faig? I em van mirar, van dir que no, encara no és el temps, o sigui, no estàs dilatada del tot, encara a 7 o 8 centímetres. I jo sé que normalment has d'empènyer quan ja el nen ha arribat i quan ja és l'hora de sortir. I li dic a la llevadora, però què faig? I ella, bueno, si tu vols empènyer, però no passarà res, perquè encara no estàs dilatada, encara tens camí a fer. I jo, però què faig? O sigui, bueno, empènyer, i ja està. I se'n van anar. I em va deixar ahir sola, amb el meu marit, que pobre amb el ventall, m'estava fent així aire amb un ventall, tot i que no feia calor perquè teníem l'aire acondicionat a tope. Total, jo ahir vocalitzant, fent servir el moviment. També us haig de dir que em van posar antibiòtics, cosa que tampoc volia perquè és un tema que no entraré ara, però en general no és gaire bo. Però és una cosa important que s'ha de fer perquè si no hi ha risc d'infecció i doncs no podia posar en risc el meu bebè. Doncs com estava connectada amb el cable per tenir els antibiòtics no podia moure'm gaire. A més, l'habitació era molt petita, no teníem una dutxa, no teníem una banyera. Jo estava al llit canviant una mica de posició, però en un moment em vaig cansar i em vaig tombar i no em movia gaire. Tenia la pilota de pilates entre les meves cames i sentia que això m'ajudava una mica amb el dolor, o sigui, sentia com que alleugia una mica el dolor. I em vaig quedar ahí durant no sé quantes hores, potser unes 2 hores, i res, no avançava, o havia avançat una mica, però encara no era el temps d'empènyer. Tot i així el meu cos estava fent una contracció molt forta, com si volies empènyer i fer sortir el nen. I de sobte passa una cosa màgica. A les 9 del matí arriba la llevadora del torn anterior de la nit, la que es va deixar sortir a anar a sopar i caminar, que es diu Maria. I ve ella i jo la veig i dic, tu ets la Maria? Em diu, sí. Li dic, me n'alegro molt que estiguis aquí, perquè ella va entrar i realment es va posar la feina, va dar-me a canviar de posició, em diu, ara et posaràs així, ara et posaràs així. I dintre de 2 hores havia parit. Clar, ja havia fet molta feina, llavors ja estava com bastant preparada, però crec que el factor d'aquest suport emocional, d'una professional que estigui allà per tu, ho va canviar tot. Jo em sentia més segura, podia preguntar-li coses, estava allà per mi i m'animava i em deia, ho estàs fent bé.
Li deia, però per què no ha sortit encara? Per què? Perquè jo vull empènyer. Em diu, no, és que la posició, potser ell no acabava de trobar la posició correcta per poder sortir, perquè realment havia baixat molt, hi havia molta pressió, llavors jo per això volia empènyer el meu cos, però el nen encara no havia trobat la posició correcta. I aquestes 2 hores van ser molt fortes, molt intenses. Jo estava empenyant durant moltes hores, potser 4 o 5 o 6, no recordo, i estava molt cansada, esgotada. En un moment vaig començar a tenir molts dubtes, perquè el meu marit m'animava. Les 2 llevadores, hi havia 2, perquè crec que el nen ja estava molt a prop, i es m'animava, ho fas molt bé, continua. I jo pensant, és que no... m'estan fent broma, o sigui, és broma, no és veritat. Simplement em volen animar i no és veritat, el nen no vindrà. O sigui, em deia, però ja és aquí, ja podem veure el cap. I jo, no, pensant, no és veritat, o sigui, no sé. I havia llegit que quan et trobes en transició, o sigui, la transició és quan ja estàs quasi a punt de parir, i és quan normalment la majoria de les dones, o una mica abans, agafen l'epidural. I jo no vaig pensar en això en aquell moment, però ara sé que això va ser la transició, perquè és la part més dura. I va ser molt intens, molt increïble. Llavors, molt dur, també feia molt de mal. I en un moment recordo que vaig pensar, per què volia parir? O sigui, per què volia tenir un nen? Això és molt dur. Però molt aviat va sortir el Leo, va sortir el cap i després tot el cos d'un tiró. Me'l van posar aquí i li vaig donar el pit, van fer pell amb pell. O sigui, aquest hospital, en el tema pell amb pell, top. O sigui, la resposta a totes les preguntes era pell amb pell. El nen plora? Pell amb pell. El nen té fred? Pell amb pell. Si aneu a parir a l'Hospital de Sant Pau, crec que us anirà bé. Com he dit abans, depèn una mica de la llevadora que et toqui. A mi em va tocar una que no va ser gaire involucrada o interessada en el meu part, potser tenia feina, no sé exactament què estava passant, però durant la nit, o sigui, de les 2 fins a les 9, jo no vaig tenir gaire suport. Només venia a fer el tacte vaginal. Que també, altra cosa, ojo, com diuen aquí, atenció. Els tactes vaginals no s'han de fer, o sigui, s'han d'evitar tant com puguem quan hem trencat aigües. Doncs, si vosaltres esteu en la mateixa posició, digueu-vos que no us facin tacte vaginal, perquè amb el tacte vaginal, doncs, augmentes el risc d'infecció. Clar, ells ho fan perquè ja t'han donat l'antibiòtic i... Clar, però encara hi ha un risc d'infecció. Llavors, això no sé per què ho van fer. Cada 2x3, tacte vaginal. No sé. Crec que era perquè jo volia empènyer, doncs ells es volien assegurar que no era el moment. El canvi de posicions que em va recomanar la llevadora, la Maria, que va venir a les 9, va ser el punt de canviar-ho tot. Bueno, total, que a l'Hospital de Sant Pau en general promouen el part natural i el respectat i espero que tingueu una molt bona experiència, independentment d'on període, si tingueu l'epidural o no, que sigui un bon record i sobretot que visqueu tot el poderós que és parir i donar vida. Doncs espero que aquest vídeo t'hagi agradat. Si us plau, comparteix la teva història aquí a baix als comentaris. M'agradaria molt poder interactuar amb la gent que parla català i que no parla català, però que li agrada aquest tipus de contingut. I si us plau, feu-me un like o també et pots subscriure per no perdre més contingut com aquest. I ens veiem al proper vídeo. Adeu!